L'aigua és vida i no mercaderia. Amb aquest lema ha començat una campanya contra la privatització de l'aigua. Fins ara, la gestió de l'aigua dels rius fins al dipòsit era de gestió pública, però s'està començant a parlar de privatitzar-ho. El dimecres 16 de novembre van començar les primeres reunions i, evidentment, les primeres manifestacions en contra. Eren les 8 del matí i plovia, però les que érem allà per manifestar-nos ho teníem clar. A l'hotel NH Constanza de Barcelona de 4 estrelles s'hi discutia el futur de la nostra aigua i volíem ser-hi presents. Fins ara, el pla de gestió de l'aigua s'havia fet amb un procés participatiu, però dimecres una entrada privativa de 1.200 euros deixava fora de la jornada a treballadors, ecologistes i experts en la matèria. ¿Tiene información? No tenemos información. Y entonces, en la fase de decisión sobre cómo financiar el plan, se excluye la ciudadanía. Y eso nos parece paradójico, injusto y contra la legislación vigente. ¿Qué es la opinión de los trabajadores de todo esto? Bueno, los trabajadores están en contra, por supuesto, y están intranquilos con la situación. ¿Y por qué hay un debate así en un hotel? ¿Por qué no es en un espacio público? No lo entendemos. El sistema de aguas es público aquí en España, al menos hasta el momento, y no se entiende mucho que se haga una conferencia tan privada. La agua es vida y no mercadería. I nosaltres estem molt preocupats, hem començat una campanya que serà continuada i no pararem fins que aconseguim que l'aigua, no només la que es vol privatitzar ara, que és una part, que és la que va del riu al dipòsit municipal, sinó també la que va del dipòsit municipal a les cases, que aquesta ja està privatitzada. Si voleu seguir les mobilitzacions d'aquesta campanya, trobareu tota la informació a aiguaesvida.wordpress.com o al programa de l'aigua d'aquest mateix canal, la tele.cat/aigua.